Hola, compis! Avui aprendrem una mica més sobre els cossos geomètrics rodons. Els cossos rodons són el cilindre, el con i l'esfera. Què són els cossos rodons? Doncs els cossos rodons són aquells que tenen almenys una cara arrodonida. Ho sabem perquè són aquells cossos que poden rodolar. El cilindre té dues bases circulars i una superfície corba. Aquí tenim el cilindre amb les seves bases i la seva superfície lateral, que com pots veure és corba. El con té una base circular i la seva superfície lateral és corba. Aquí tens el con amb la base i la superfície lateral. I l'esfera és un cos on la seva superfície és totalment corba. Aquí tenim els elements de l'esfera, que és la superfície lateral totalment corba. On podríem trobar objectes que tinguin forma de cilindre? Doncs podem tenir, per exemple, el paper de lavabo, el paper higiènic, les rodes, que són cilindres, i també la forma que tenen els troncs. I objectes que siguin com un con. Doncs què podríem trobar, per exemple? Sí, aquest senyal que posen a les carreteres, que realment li diuen con, tot i que vegis la base aquesta quadrada, però en realitat la posen perquè no caigui. Es diu així perquè té forma de con. I també la galeta d'un gelat, que té forma de con. I objectes que podem trobar com una esfera? Doncs sí, molt bé, aquesta que coneixes també, una pilota, o unes bales o boletes per jugar. Molt bé, companys! Espero que hagis après molt avui sobre els cossos rodons i ens veiem aviat! Adeu!